Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Soc Vicent Boscà, soc mestre d'escola, la qual cosa m'encanta, i per altra banda tinc una sèrie de debilitats, i entre altres és haver assumit la direcció d'una revista, de la revista de Gana de la Premsa, en valencià, de la revista Sao, que ja quasi estem a punt de fer 41 anys que estem al mercat de forma continuada, i la veritat és que per a mi és una satisfacció estar així i també ser el director de la revista Sao. Uh-huh. Molt bé, Vicent, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I vaig a, com has dit, diguem la teua, potser, diguem, activitat més coneguda, és precisament la de ser director d'este mensual, no? Podem dir, una revista mensual, des de gener de l'any 2010. Sí, la veritat és que jo porto en la revista des de que era xicotet, porto molts anys en ella, però sí que és de veres que tots s'anem fent majors, i l'anterior, el director anterior, que era Emili Marín, ell tenia un compromís d'arribar al dia 31 de desembre, tenia problemes, tenia i té problemes de visió molt greus, i ell, el seu compromís era això, arribar a desembre. I en arribar al final d'any vam estar mirant a veure què fèiem. Fins i tot eren moments difícils, fins i tot vam estudiar la possibilitat de poder tancar. Poder tancar sempre se pot tancar, no? Però de poder deixar de publicar la revista. El que passa és que sí que és cert que hi havia un espírit que ens espentava a continuar. I la gent va pensar, els membres del Consell de Redacció van pensar que jo podia ser una persona que poguera coordinar un poquet les accions i la publicació, i així ho van fer. Jo els deia que no era bo per a la Sao, però la veritat és que Joan portem ja més de 7 anys i estem ahí i estem continuant, i a Déu gràcies i als nostres subscriptors. Mm-hmm. Molt bé, Vicent, si vols, ja que hem parlat, no, de la teva etapa, tu eres el quart director que té el setmanari. Mm. Els tres anteriors es dona la circumstància, primer, que foren fundadors, els tres, el diguem alhora, encara que el primer director fos Josep Antoni Comes, i també, no, corre la circumstància que tu eres el primer director que, diguem, no eres religiós. No soc retor, no. Josep Antoni continua, és una cosa, el cas de Josep Antoni és una cosa curiosa, no? I el de Vicent Cardona també, el que passa és que Josep Antoni és major. Josep Antoni té en aquests moments 86 anys, crec que són, ja he perdut el compte, i és una persona que continua venint a les reunions del Consell de Redacció. Sí que és cert que ara porta un mes sense vindre perquè va caure, però que ell està ahí, continua tenint un cap privilegiat i una memòria, perquè el que no se'n recorda s'ho apunta, i que no se t'oblida tu, per molt jove que sigues en comparació amb ell, perquè ell t'ho recorda, no? I la veritat és que veure a persones com Josep Antoni, veure a persones com Vicent Cardona, Emili deixa de vindre quan deixa la direcció, no? Però veure a aquestes persones que estan ahí, que continuen estant al Consell de Redacció, que continuen en el mateix espírit que van iniciar els anys, quan Franco encara estava calent en aquella època, no? La veritat és que és una cosa molt bonica, és de les coses més boniques que m'han passat a mi en el món del periodisme, i això encoratja molt a superar qualsevol problema, qualsevol obstacle. Anem a parlar d'obstacles, no? Que podem dir que este setmanari n'ha tingut uns quants. Si vols, no, i per fer un repàs de gam cronològic, la revista Sao naix l'any 1976, tu has definit com a Franco encara estava calent, el primer director fou precisament Josep Antoni Comes, i bé, vaja... En aquell moment no estava, perquè sóc més jove que ell, jo no estava, me vaig incorporar als pocs anys...
però en aquell moment no estava. Però jo sempre he dit el mateix, no? Pensar que unes persones, en este cas concret, rectors de parròquia, perquè no eren ni bisbes ni arquebisbes, rectors de parròquia, junta una part de la societat civil, s'encaboten en traure una publicació que anava tan contracorrent de tot, contracorrent dintre de l'Església Catòlica, del que podien denominar la jerarquia, contracorrent dintre de la societat que naixia amb certa esperança o que eixia amb certa esperança d'un període de 40 anys de dictadura, aquelles persones que el que volien era establir un diàleg entre fe i cultura, entre fe i nacionalisme. Clar, això ho dius ara igual, però clar, en l'any 76, torna a repetir, rectors de parròquia, el sargento, no sé si m'explica el que vull dir, no? Uh-huh. Que s'encabotaren i que ho aconseguiren junta a una part de la societat civil, la veritat és que jo crec que va tindre molt de mèrit, no? I en aquells moments m'imagine que seria difícil, però ells ho feren possible i van aconseguir una altra cosa que jo crec que és un mèrit molt gran, van aconseguir que hi haguera una part de la societat progressista, nacionalista, cultural, no creients, que es vincularen a la revista, no? I la veritat és que si tu repasses els escriptors que hem tingut a Saó i tots cobrant la mateixa quantitat de diners, és un poc sorprenent veure quines signatures ha tingut Saó. I tal vegada l'èxit barra miracle de Saó siga això. Mm-hmm. Com vas dir, no? Arriba un moment en què, diguem, gent que vindria, fins i tot gent que no és que ens foren no creents, sinó que serien el millor ateus, o que el millor la seva visió de la religió no és que seria massa... massa activa. No era massa activa, no. Diguem, i si gent se suma, no? Hi ha una data, diguem, simbòlica que es posa per això, que és octubre del 77, però de tota manera, quan naix Saó, diguem, sí que era una revista, lo millor de caràcter de temes estrictament religiosos. No, des del primer moment Saó volia combinar el que era la fe en la cultura i en el nacionalisme. Per tant, el fet de que Vicent Ventura s'apropi a Saó, que Vicent Ventura aconseguisca involucrar, fer convoy, que dirien ara, amb altres persones per a que puguen escriure. Dir, jo crec que no descobrís res si dic que Joan Fuster probablement no aniria molt a missa, però sí que escrivia les pàgines de Saó. I dir Joan Fuster com podria haver dit qualsevol altre, no? Aconseguir que la intel·lectualitat d'aquella època que eixia del període, diguem-ne, de forma suau, oscur, de la dictadura estiga, que jo puga escriure sobre el que jo vulga i que tu pugues escriure sobre, jo crec que això és un poc l'èxit, no? De fet, Josep Antoni, no fa molt, ens contava com hi havia persones d'aquella època, no creients, que sempre volien parlar en ell com a rector de l'Espírit Sant i de no sé què, de la Santíssima Trinitat, si això... No... Bé, jo crec que això és l'èxit de Saó d'aquell moment i tal vegada l'ara, no? El del poder combinar i sobretot el respecte a que tu pugues expressar-te lliurement en un mitjà de comunicació. Te posem una condició, i és que si no és en valencià o en català, com vulguis, no serà possible, no? Però deixant això, tu pots escriure el que estimes convenient. A favor del papa, en contra del papa, a favor de no sé qui, en contra de no sé qui, no sé, tu eres el que signes l'article i tu el fas. Uh-huh. A lo millor podríem contextualitzar un poquet més este moment, que era l'eixida de la dictadura, perquè, clar, tu has definit una revista que nadava a contracorrent. En principi, fer una revista des d'una òptica més o menys cristiana, com a mínim el que seria l'editorial, després els continguts serien oberts. Fer una revista cristiana, en principi, no hauria de ser res a contracorrent i encara menys hauria de ser alguna cosa a contracorrent dins de l'Església Valenciana. Pensa una cosa, dins de l'Església Valenciana l'únic que tenia de valenciana era el nom. Perquè en aquella època primer era difícil trobar a persones que pogueren escriure en valencià. Quan dic difícil vull dir que en aquests moments n'hi ha generacions de valencians i valencianes que han estat educats en valencià. En aquella època hi havia molta gent que no dominava el valencià. Per tant,
que en aquell moment, és que jo crec que ens costa una mica posar-nos en l'any 76, que en aquell moment hi hagueren persones, rectors i societat civil, que es junten per a dintre de l'Església Valenciana i dintre de la societat valenciana fer una publicació en valencià, solament per ser en valencià, jo crec que això ja suposava tot un terratrèmol, un revulsiu important. Per què? Perquè no era habitual utilitzar el valencià, menys encara en publicacions i menys encara en una publicació que tenia un caire catòlic. Per tant, jo crec que això fou un gran repte i un gran èxit a aconseguir-ho. A lo millor per a també contextualitzar-ho, podríem parlar de la nòmina també de col·laboradors que n'hi havia abans, a lo millor d'esta etapa, que és quan entra Vicentventura, a partir del 77, diguem, entre els col·laboradors, diguem, primigenis o fins i tot entre els impulsors, diguem que conflueixen, no?, diferents grups de gens de catòlics de base, en definitiva, tots, però que cadascú, diguem, té el seu rerefons. Sí, ahir tornaríem a... Puc tornar a repetir el que havia dit abans, que l'èxit de SAO pot ser siga ixe, pot ser siga el que és un mitjà obert, és un mitjà on tu... primer, no se te demana el DNI per a res, és a dir, quan dic el DNI me refereix que no se te diu, però tu de qui eres? No, mira, tu eres tu i tu escrius perquè creus que pots aportar i nosaltres creguem que pots aportar, no? I evidentment, però en aquell moment la nòmina era de, clar, són persones que ara són patums, no? Vull dir, parlar de Ventura, parlar de Fuster, parlar de Sánchez Warner, clar, això que ja estudien els xiquets en l'escola, no? Però és que, traslladat això avui, ens trobem un poc en el mateix, no? Ens trobem un poc en el mateix perquè tal vegada això continua essent el miracle de Sao, i és que tu agafes el telèfon i et poses en contacte en un catedràtic de l'Universitat de València o et poses en contacte en un catedràtic de la Politècnica i li demanes un article i te'l fa. I te'l fa quan, tal vegada, si no fora Sao, fora qualsevol altra cosa, igual et deia que d'ací 3 mesos podria fer-ho perquè té... No? Però ahir estem, no? Vull dir, i això crec que fou el miracle, l'èxit d'aquell moment i tal vegada també siga el d'ara, perquè continuem pagant el mateix que pagàvem en l'any 76. Es donem moltes desgràcies i els enviem dos exemplars de la revista. Dos exemplars de la revista, està molt bé. Sí. De tota manera, i continuant en aquests, diguem, aquests col·lectius que se junten en el 76, probablement de manera natural, sí que podríem analitzar, no?, les trajectòries des de la gent que volia missa en valencià, uh-huh, en un context molt concret, uh-huh, del Concili Vaticà II, que en principi demanava missa en la llengua materna, uh-huh, i la missa en llengua materna per als valencians fon missa en castellà. Sí, clar. I, però és sorprenent perquè no sé si a dia d'avui encara passarà això, no? Però l'altre dia no fa molt llegia que hi havia més misses en anglès a la ciutat de València que en valencià. I, per tant, és la llengua materna o la llengua estrangera, no sé. Però sí que és cert que en ixe inici, Josep Antoni estava a Madrid, ell havia fet periodisme, estava a Madrid, i un grup de persones d'ací, un embaucador, un gran embaucador que hi havia per ací, bueno, que hi havia, no, que hi ha, Josep Maria Soriano, vinetent, a veure si posem això en marxa, vinetent, i al final va vindre, clar, i evidentment en aquella època no sé si arribarien a... era un procés molt més manual, molt més... fins i tot artesanal, diria jo, lo de la impremta, vull dir, picar, escriure la màquina, vull dir, però la veritat és que es feu realitat, no? I ara sí que és de veres que gràcies a les noves tecnologies continuem tenint el capital humà a la disposició quan el demanem i també tenim el un poc, pues, les noves tecnologies que ens permet avançar una mica de forma diferent. Mm-hmm. Soriano crec que és, no? Ell, si no tingui jo entès malament, provenia de Gorg, no? És a dir, seria, diguem, gent que provenia de les primeres revistes que Josep ja apareixien. Josep Maria ha estat en tot. Josep Maria, diguem-ne que ha estat una de les ànimes del moviment cooperatiu al País Valencià. I quan diem embaucador ho dic en el bon sentit de la paraula. En quan et descuides, quan Josep Maria te quida per telèfon i diu tinc una idea, dius faena,
Però és que el problema és que gràcies a persones també com ell, a Ui per Ui, tu tens una sèrie de cooperatives amb un nombre de treballadors increïble, i en aquell moment es va involucrar, es va embaucar per a cooperativa de crèdit, Caixa Popular, per a cooperativa de comerç, consum, educatiu, La Florida i moltes altres. No? I era un poc... era un poc un element que feia falta, no? I feia falta un mitjà de comunicació que unira un poquet això, que no se vera que l'Església estava al costat de Franco, que ho ha estat, i molta gent continuarà estant, però que també n'hi havia unes altres realitats. I jo crec que això és important, i ho varen aconseguir. M'imagino que els costaria un montó, eh? Estem gravant a 4 de maig del 2017, notícia d'avui del diari, Consum ha tingut uns beneficis, podríem dir-ne que espectaculars, és a dir, alguna cosa bé haurà així, no? Sí, sí, jo m'imagino que no solament és Consum, que continua sent una cooperativa, encara que avui per avui, tal vegada, l'espírit aquell dels anys 70 és diferent, però n'hi ha realitats que estan ahí i que... Si no se les haveren inventat, o no estarien o se les haveren inventat altres en altres camins. Bueno, i per tant, jo crec que és molt meritori les figures de personatges que ara ja són històrics perquè ja han passat molts anys i algú d'ells està jubilat. Encara que es retors, ja saps que es costa més jubilar-se perquè no es jubilen pràcticament mai. I Josep Antoni continua amb 86 anys, crec que són, continua treballant. Continua a pie de cañón. Sí, sí. A peu d'altar, continua. Molt bé. I diguem, no, que precisament és això, cau la dictadura, dins de l'Església no tot era eixa cúpula que, diguem, va donar recolzament a Franco, n'hi havia altres realitats, i aquestes realitats tenen com a necessitat d'expressar-se, i és quan això, podríem dir-ne que potser el model també seria Serrador, o fins i tot Ferrocargia. Jo crec que Saó... és peculiar perquè Saó naix al País Valencià. Comparar Catalunya o fins i tot les illes, no, jo crec que no és comparable. Per què? Perquè nosaltres teníem i continuem tenint unes característiques molt, molt, molt nostres, no? De les quals jo no és que estigui massa orgullós, ni molt menys, però molt nostres, no? Faig una reflexió. Des de que Saó està en actiu, han passat uns quants arquebisbes per la ciutat de València, per l'Església valenciana. L'únic arquebisbe que es va deixar entrevistar va ser don Carlos Osoro, que, al igual que dic una cosa, dic una altra, no? Va ser una persona encantadora, li van demanar l'entrevista, mos la va concedir l'audiència, mos va concedir l'audiència, vam anar al Palau, li van fer l'entrevista i es va subscriure a la publicació. Això no havia passat en ningú. Dintre de la jerarquia, com a jerarquia, bisbes, arquebisbes, vicaris episcopals, imagina que sí que la llitgen, però tampoc estan subscrits tots, ni molt menys. Si estiguessin subscrits tots, seríem una publicació molt més... influent. Influent crec que ho som, però igual es passen les fotocòpies. Bé, és al cap i a la fi, no? La pretensió d'un mitjà de comunicació és crear discurs també. Home, si es subscrivien a nosaltres ens vindria millor, però bé, jo ho respecte, ho respecte. Bé, el tema de l'economia és aquí actualment. No crec que siguin els 45 euros a l'any que costa la subscripció. 4 euros són números alts. Sí, sí, per tant, però que avui, gràcies a aquestes tecnologies, se pot comprar inclús per molt menys. I bé, ja tenim la revista muntada. Podríem dir-nos, comparant-lo millor amb alguna entrevista anterior que hem tingut amb altres convidats, per exemple, vam tindre Ernest García, podríem dir que pot ser la idea de Saó, encara que des d'un prisma catòlic, era prou semblant a Cal Dir en el moment del Partit Comunista, és a dir, una revista, entre cometes, de partit, però que la temàtica, la cobertura, els temes, eren d'un interès transversal i n'hi havia voluntat de ser revista, de ser consumida... Per públic general. Sí, en este cas concret, el partit seria l'empresa més antiga, com diu l'Emili Marín, que ell diu que ell és treballador de l'empresa més antiga del món, de l'Església Catòlica.
Bé, jo realment crec que el que es tractava era de combinar unes realitats amb unes altres, i jo som molt cabut i jo crec que és molt difícil que ara, en aquests moments, ens puguem fer una idea de què suposa Sahó en l'any 76. Per què? Perquè la situació era completament distinta. Jo posaré un exemple quasi personal. Prou anys després d'estar Sahó, va haver un col d'estat. En aquest col d'estat, en el poble en el que jo vivia, que era la Quas, es van fer llistes de les persones a les quals hi havia que anar a buscar. Evidentment no era per a regalar-los un pernil, a les quals havia que anar a buscar. Que també és cert que no sé exactament què haverà passat si haverà guanyat aquell col d'estat, no? Avui puc dir amb certa tranquil·litat i amb molt d'orgull que jo formava part d'aquella llista, però, clar, jo no sé què haverà passat l'endemà. Sahó ja estava, Sahó ja portava anys editant-se, no? I pensem que ara és normal parlar en valencià, és prou normal parlar en valencià, és prou normal la normalitat. En l'any 76 recorde que a mi me dien hablem en cristiano, lo de polaco ja no, però hablem en cristiano, tu parlaves en castellà i l'actitud era, perdó, parlaves en valencià i l'actitud era, diguem-ne, un poc d'enfrontament, no? I jo crec que Sahó va tindre molt de mèrit en aquell moment, i si no fora perquè jo sóc el director, diria que ara també, perquè continuar està bé, això. Molt bé, ja tenim una revista catòlica que no està escrita en cristiano, però divertit a mi. I no, podríem parlar també d'aquestes dificultats, no ja a nivell social, sinó perquè lògicament dins de l'Església, diguem, ja s'ha pogut veure, n'hi havia diverses actituds també sobre la llengua o sobre el millor temes més socials. Sobre la llengua no hi havia, és que encara estan. És a dir, nosaltres som 5 milions de persones que tenim teòricament una llengua que compartim amb les seues varietats o variants, o com vulguis dir-ho, amb uns 4 milions més, i nosaltres no tenim uns textos litúrgics en valencià aprovats. Recorde que als pocs mesos d'estar Ramon Ferrer en l'acadèmia, Sahó el va entrevistar, i una de les coses que deia Ramon era que els textos estaven i que, per tant, que o els aprovava l'arquebisbe o es tirava allà endavant. Clar, estem parlant que un arquebisbe per aprovar uns textos, perquè la gent pugui resar en valencià. Realment, si ho pensem bé, és una cosa kafkiana, no? És a dir, no sé, jo m'imagino que si vivirem al País Basc o si vivirem a Madrid, no dubtaríem que els textos estarien en euskera o estarien en castellà, no? Ja sí, perquè no poden estar en valencià. A més, és que no s'obliga a ningú. És a dir, es tracta de que tu, com a cristià, com a catòlic, pugues resar el teu Déu, si ho creus convenient, en la teua llengua, i que el senyor retor puga fer missa en valencià, i que se puguen aprovar amb absoluta normalitat els textos. Ni així. És una cosa de dir, el problema tal vegada és que som molt nacionalistes, però espanyols, d'Espanya, si no, no ho entenc. I la jerarquia eclesiàstica en el seu conjunt, l'estructura, diguem-ne, que no s'ha caracteritzat mai per ser massa versale, no sé si m'explica el que vull dir, per estar massa, han sigut molt, molt nacionalistes, però de la Gran Via de Madrid. Bé, jo el que no acabo d'entendre és, clar, Sahó al final, encara que sigui a mitjançant fotocòpies, alguna influència té, però no ho aconseguiu fer Sahó en aquest aspecte. Sí, jo crec que anem a veure, altra cosa, al final de la currícula, la jerarquia eclesiàstica en són 15, no, a veure si m'explique. És a dir, així l'important és arribar al poble, arribar a la societat, no? I per altra banda, n'hi ha una cosa que jo crec que ara estem aconseguit també, i és que si jo solament tinc uns lectors que tenen en l'any 75, tenien 35 anys, arriba un moment en què els lectors es fan majors. Alguns es fan molt majors i altres moren. Tu, com a publicació, necessites ampliar la teua base de lectors, de subscriptors. I per això, des de fa temps, estem treballant, jo crec que molt, en incorporar a gent jove, incorporar a temes, temàtiques que ens afecten i ens afecten molt. Jo crec que Sahó no ha renunciat a res,
però tampoc descobrís res als nostres lectors que en aquests moments la cultura, l'esport, la pilota, hem fet un quadern sobre la pilota, la música en valencià, les realitats que estan al País Valencià, jo crec que tenen un paper important. I, malgrat tot, moltes vegades els mitjans de comunicació, també sou, per supost, són centralistes, en el sentit de que València apareix com si fos també el melic del país, i està Alacant i està Castelló. I n'hi ha molts milions de persones, n'hi ha uns quants milions de persones a Castelló i a Alacant. Per tant, nosaltres el que volem és ser la veu d'aquelles coses a les que podem arribar de tot el país, no? I és sorprenent perquè ahir també estem jugant una base, jo crec que molt important, que són les noves tecnologies, que són les xarxes socials i que és l'internet, que és la pàgina web, que és el Facebook, que és el Twitter, que és Instagram. I quan tu veus que en aquests moments estàs penjant una notícia en la pàgina web, i perquè això és molt fàcil i molt difícil a la vegada. Tu penges una notícia en la teva pàgina i quan s'acaba el dia saps quanta gent ha entrat ahir. Tu pots contar mentides, però tu saps realment quanta gent ha entrat. És clar, tu penges una notícia i no són xifres multimí, però si jo tinc en una notícia 6.000 visites, jo sé que he tingut 6.000 visites. I per a nosaltres aconseguir que 6.000 persones entren en la pàgina web de SAO és molt important. Per què? Perquè pensem que és important el que fem. Per tant, jo crec que hem d'adaptar-nos als nous temps. O, per exemple, si tu en aquests moments la revista la pots comprar, a més d'estar subscrit, a la qual cosa encoratja tots els que ens escolten, perquè al final de la correguda 4 euros al mes no és res. Però tu també pots... i si algú vol subscriure's, no passa res. saoedicions.com, ahí se poden subscriure. Però imagina que tu vols comprar la revista, solta, també la pots comprar a través de la pàgina. Però imagina que tu vols subscriure't a la versió digital de la revista, perquè eres molt ecologista i no vols utilitzar paper, o perquè tens una situació econòmica. Molt bé, a 2 euros i poquet ho pots fer. Nosaltres pengem la revista en un portal que es diu iquios.cat, que és una experiència per a mi molt bonica, a través de la Generalitat Catalana, on estan publicades totes les revistes que volen, que escriuen en català, en valencià, com vulguin, i tu pots accedir a eixe portal i poses la revista que tu vols comprar i te el baixes. Vull dir, en aquests moments tenim, afortunadament, una gran oferta per a poder arribar a SAO, per a poder llegir els continguts de SAO. Fins i tot, tota aquesta nova tecnologia ens està posant en una situació bicèfala. És a dir, perquè en aquest moment nosaltres tenim SAO, que continua fent-se en paper mensualment, però també tenim la pàgina web. Fins i tot n'hi ha informacions que les pengem a la pàgina web que no estan a la revista. Per què? Perquè si la revista és avui i jo no tinc una altra revista fins al mes que ve, igual n'hi ha notícies que paga la pena poder reflexionar, que algú mos faci alguna cosa. És a dir, poso un exemple. Si el cupo basco ixe, això que Montoro i estos senyors d'allà del País Basc han arribat a un acord per aprovar els pressupostos, si la revista està maquetant-se, si jo m'he d'esperar al mes que ve, en este cas concret hem arribat a temps perquè hem arribat a temps, però si no, tu pots penjar en la teua pàgina web informació sobre això, sobretot demanant el mateix tracte que aquelles persones. I això és el que jo crec que ens permet pensar que estem ampliant els nostres lectors, les edats dels nostres lectors, i perquè el lector de SAO jo crec que és molt fidel. Nosaltres tenim subscriptors que són subscriptors des de l'any 76, i n'hi ha subscriptors nous, i n'hi ha subscriptors que moren, i n'hi ha subscriptors que, molt bé, que inclús tal vegada s'enfaden, molt bé, doncs s'han enfadat, però jo crec que és molt important ampliar. De tota manera, tindre 6.000 lectors, posem per dir una xifra a la babalà,
Està bé, però estaria millor potser si això 6.000 lectors pogueren tindre missa en València, diguem, de manera oficial. Sí que és de veres que en este cas en concret podria dir, malgrat la jerarquia eclesiàstica, al final l'Església Catòlica està formada per persones individuals i per retors, que no tots estan al Palau Arquebisbal. I per tant n'hi ha molts rectors que estan fent missa en valencià. En alguns casos per molta voluntat d'ells i en molts altres casos perquè tenen una feligresia que els ho demana. I igual fa 20 anys era molt difícil que un rector acceptara fer les misses en valencià i avui per avui, o bé per voluntat pròpia o bé perquè ho demanen els seus fidels, no passa res. Sí que és de veres que així i tot, si tu comptes, segur que en qualsevol poble, en qualsevol, hi haurà més misses en castellà que en valencià, però bé, tu pots tindre una oferta ja de misses en la teua llengua. Uh-huh. Si vols, ara ja mos entrem un poc més en la trajectòria de la revista, ho havíem deixat en l'any 77, no?, que és més o menys, diguem, hi ha un primer any de SAO que naix com a revista, ja amb voluntat de més transversal, però sí que és veritat que el contingut de caire religiós tenia un pes important. A partir de l'any 77 es produeix allò que crec que Font Martínez Sánchez en la seva tesi doctoral, en el seu llibre, va definir-lo com l'entrada del nacionalisme, no entrada perquè abans no n'hi haguera, sinó l'entrada, diguem, dels laics a SAO de la mà de Vicentventura. Sí, de fet, una altra de les coses peculiars que té SAO és que tenim 40 anys i ja tenim una tesi doctoral feta per Francesc Martínez, que la va titular la revista SAO 1976-1987, Cristians i Esquerrans Nacionalistes. No? La frase aquella de Fuster, jo no crec en Déu, però si creguera, creuria en vosaltres, no? Evidentment se referia a les persones que estaven en aquell moment en SAO. I per altra banda també tenim un altre final de màster de Vicent Cremades, que va parlar també de l'Església en la transició, el fet nacional del País Valencià, la revista SAO, no? Llavors, clar, som molt jovens, però ja tenim textos que jo crec que fan un repàs fan una anàlisi concreta i molt ampla de què va ser SAO, no? I jo crec que aquells primers moments, aquella arribada, com tu dies, dels nacionalistes, jo crec que tot això permet que avui per avui estiguem on estem. És a dir, i ja està. Tal vegada, d'ací 30 anys, algú estiga parlant o fent una entrevista al director d'aquell moment de què va suposar les noves tecnologies en el desenvolupament de SAO, tal vegada, no? Però jo crec que sí que allò va ser una pedra fonamental per a l'evolució posterior de SAO. Com diem, el primer director és Josep Antoni Comes. La primera etapa de la revista, de l'etapa 76-87, n'hi hauria potser alguna cosa a destacar, perquè és bàsicament el marc tot. D'aquella època jo crec que n'hi ha que destacar-ho tot. N'hi ha que destacar l'empenta d'aquest grup de persones, el com Josep Antoni va estar capaç de convertir en realitat unes idees, uns desitjos, i com estava al peu del canó contínuament. Avui per avui encara continua, eh? Vull dir que estem parlant d'eixa persona que té 86 anys. És tot un exemple, no? I jo crec que per algunes persones... nosaltres ens reunim en el Consell de Redacció. En el Consell de Redacció n'hi ha quatre persones, que és el Josep Antoni, que és el Vicent Cardona, que és el Toni Ferrer i el Joan Lluís Sánchez, que són persones que porten, com diria aquell, tota la vida, no? I aquestes persones són les que també ens animen, a la gent més jove, tu compta, ens animen a això. Sí que és cert que des de ja fa més d'una dècada, intentàrem introduir que la presència de les dones estiguera també al Consell de Redacció i també la gent jove.
I avui per avui tenim al Consell de Redacció a dues persones que tenen 20 i molt poquets anys, no? I això jo crec que també és un dels èxits, perquè ja gent és el futur, és el recanvi, no? Perquè nosaltres tots ens morirem, però Saolo, important, allò important per a mi és que continuï. Després continuem amb Martín Soriano i diguem que ell el que va tindre van ser com dues etapes, no? Sí, però a veure, Vicent Cardona va estar també de director, i Vicent Cardona va ser un director molt Vicent Cardona. Vull dir, ell és treballador, ell portava mil coses, la seva parròquia, els scouts, allò, sí, i Saó. Per tant, era una persona més jove que ara, evidentment, però també va ser una persona... a més, Vicent Cardona tenia i té una característica, i és que escolta. Ja sé que això totes les persones poden fer-ho, però no totes les persones podem escoltar, podem meditar i podem acceptar. I Cardona és d'aixes persones, de les persones que escolta i de les persones que fa orella i posteriorment tirem endavant. No? I jo crec que també va ser... perquè, clar, és que Joan, ara estic fent jo memòria. Jo recordo encara el primer ordenador que es va comprar per a Saó, que no cregués que no costava, perquè això de la tecnologia a vegades estava renyida a nosaltres. No? Era una espècie de caixeta de sabates en blanc i negre, que crec que encara la tenim per ahí. Ara igual podíem vendre-la com a relíquia informàtica. Per curiositat, en quin any entra el primer ordinador? Pues estem parlant dels anys 80... 80... Fins a aquest moment era tot en paper, escrit a màquina, se picava, se passava... era una cosa com molt, de molta artesania. I en aquests moments n'hi ha persones que estan col·laborant en Saó, als quals tu no els veus. No els veus perquè ells t'envien per correu electrònic, és el que ara fan tots, t'envien per correu electrònic, t'envien l'article, la fotografia, i ja està, i això és completament distint. Ara, des d'aquest punt de vista, el treball és molt més fàcil, no? Però, bueno, Vicent Cardona va marcar també la seva petjada en la revista i torna a repetir, sense aquestes persones, ara això seria una altra cosa, però no seria el que és, no? O fins i tot podríem pensar que no seria, perquè vaja, en els anys 70 naixen moltíssimes revistes en valencià i diguem que pràcticament els únics que sobreviviu són vosaltres. A nosaltres no ens agradaria tindre el títol de la revista de Gana, de la premsa en valencià. No ens agradaria. Ens agradaria, bueno, perdó, o ens agradaria si tinguérem 200 anys. Però clar, tu pensa en quin país vivim que en 40 anys són la revista de Gana, de la premsa en valencià. Clar, vull dir... ja és un repte, perquè són la més antiga, no? I això és un repte. Perquè, clar, després va estar l'Emili Marín, que l'Emili Marín va ser una espècie de mag, de mag, d'aixòs que estan ara de moda, que ixen per ahí, per les televisions. Emili va ser un mag perquè Emili li va donar... Emili era una persona, és una persona que va estar molt ben relacionada en el món de la cultura i de la política, i Emili era capaç de traure aigua de baix de les pedres, no? Si no haver sigut per ell, tampoc haver estat possible, perquè ell va passar moments, bueno, quan dic ell, vull dir, ell com a director va passar moments econòmics durs, no? I la veritat és que Emili podia continuar sent director si no haver tingut pues això, els problemes de visió tan greus que va tindre, però que, en definitiva, jo torno a repetir, Saó, allò important és sumar voluntats i esforços d'uns quants anys i després pues, sumar realitats i esforços d'uns quants anys. I nosaltres, encara avui, som unes persones que... en el Consell de Redacció discutim l'editorial, quin és el, de quin tema, com el fem, el redacta un, el passa, i això per a nosaltres és encantador. Uh-huh. De fet, amb Emili, ja que parlem de problemes econòmics, al final, finalíssim de la seva etapa, a punt d'entrar tu com a director, és quan una persona cristianíssima i catolicíssima com Francesc Camps, no crec que això ningú li ho negui, la seva Generalitat Valenciana pues, va anul·lar totes les subscripcions que tenia.
Nosaltres, utilitzant també una expressió tal vegada bíblica, hem passat per diversos deserts, però un dels deserts que més ens ha colpit ha estat el desert de la Burrera, vull dir, de la Burrera dels governants, perquè, clar, sí que és cert que en un moment determinat no es tractava ja de que donaren coses, no? Que donaven publicitat, o no, no, es tractava simplement que les subscripcions que tenien en tu, per tu, en la revista Sao, pues van desaparèixer, no? És clar, nosaltres ens varen veure en una situació complicada. Complicada no, molt complicada. De fet, nosaltres en aquell moment vivíem dels nostres subscriptors. Si aconseguíem alguna publicitat, que era molt escassa perquè la situació era també dolenta, i d'una ajuda que rebíem de la Universitat de València, no? Ixe era la situació, no? És clar, i més ara, sabent en com es gastaven els diners, com s'utilitzaven els diners, per a nosaltres un euro és molt, perquè l'estirem, el fem molt rendible. Per a ells un milió d'euros era una tonteria, no sé si m'explique, no? I no hi ha que oblidar, diguem-ne, dos dels tresors de Sao. I és que, a més d'aixòs 40 anys, Sao, avui per avui, continua tenint a la venda la Bíblia interconfessional en valencià i el Nou Testament. Són coses que estan ahí, i són coses que no han estat fàcils d'aconseguir i no han estat fàcils de fer realitat, no? I nosaltres, jo crec que sempre humilment, però sempre treballant, ahí tenim. I, per tant, si algú vol tindre la Bíblia en valencià, ens la pot comprar, o el Nou Testament. Per cert, ara que venen les comunions, tal vegada siga un bon rei. Estic ara fent un poc de comerç radiofònic, no? Fins i tot de broma, no? No, no, però jo vos assegure que Sao continua tenint revistes, continua tenint Bíblies i continua tenint Nous Testaments a la disposició del poble valencià. És a dir, sí que hi ha Bíblia en valencià, el que no està és oficialitzada, podem dir 21 anys després, no? Perquè és l'any 96. Bé, oficialitzada, nosaltres tenim, en la Bíblia apareix la carta de l'escrit del cardenal de Roma, diguem que sí, que això està. Altra cosa és que jo puga saber què costa aconseguir això. És a dir, diguem-ne que la Bíblia es va publicar fins i tot en contra de la voluntat de la jerarquia valenciana, però en Roma igual tenen més criteri que no sé, però el cas és que nosaltres tenim un escrit i ja està publicat a la Bíblia, per tant, som tot lo legals, tot lo oficials que podem ser. I altra cosa és que després un arquebisbe faci tot el possible per a que no se poguera publicar. Però al final de la correguda, malauradament també, tenia que dir-ho, l'arquebisbe ja no està i la Bíblia continua. Tu has dit, no?, fins on saps. Suposo que no se podrà contar tota la història, però la història de la Bíblia valenciana interconfessional podem dir que fou una història bíblica, mai millor dit. Sí, jo recordo en aquell moment vam fer una xicoteta campanya per a replegar adhesions de la societat civil, això que es diu ara societat civil, que convenientment enquadernades es van portar a Roma i es va aconseguir el nil obstant per a la publicació. I sí que és cert que jo m'imagine, per a ser molt discret, que algú estava que s'empujava per les parets així a València, no? Que realment no sé per què. És a dir, el problema, si jo sabera per què algun arquebisbe pot estar molt, molt, molt enfadat, perquè esos de Sao van a publicar van a publicar la Bíblia en valencià, però quin problema n'hi ha en això? És a dir, que no estem fent ningú pecat. Però bé, el cas és que la història és una, i la Bíblia va eixir,
i la Bíblia continua a la disposició de tot el que vulgui arribar a ella, i malauradament ell, l'arquebisbe, ja no està entre nosaltres, però la Bíblia sí. El que dius és en contra de la publicació de missos en València, presidents de la Generalitat, que, diguem... Presidents i consellers, i directors generals i coses... Vull dir que no era des de dalt fins a... També he de dir que van haver consellers que ens van respectar molt. Vull dir, Tarancón en pas descanse, no sé si per son tio o per ell, però no es pot comparar la postura de Tarancón amb nosaltres, amb altres consellers posteriors i conselleres, de la qual consellera guarde amb molta estima la seva tarxa d'acomiadament com a consellera, dient que ens donava les gràcies per tot el que l'havíem ajudat i que ella ens podia haver ajudat. La guarde en molta estima, crec que me la vaig enmarcar. La tarxa de Maria José Català acomiadant-se d'això, donar-me les gràcies, no? És una cosa divertida. Està clar, no?, que opinions n'hi ha per a tot el món, però com pot ser que una revista catòlica, una editorial catòlica, una publicació d'una Bíblia per part de cristians practicants reba tan... En este cas concret, jo crec que no m'ho hauries de preguntar a mi, els ho hauries de preguntar a ells, perquè, clar, si a mi me preguntes, jo diria que és fruit d'un desconeixement o és fruit d'un nacionalisme. D'un nacionalisme, com he dit abans, espanyol, un nacionalisme de Gran Via, perquè si no és que no ho entenc. És a dir, perquè és que una cosa no invalida una altra. Jo, no sé, vull dir, jo estic en contra que es facin misses en anglès, no. Cony, si n'hi ha gent que vol anar a escoltar misses en anglès, perquè no s'han de fer misses en anglès? Pareix correcte, pareix perfecte, però la meva pregunta és, i per què no es poden fer misses en valencià? Si n'hi ha pobles que parlen valencià, si és que el retorn, si li escapa el valencià perquè no sap parlar molt castellà o perquè és la seva llengua natural, no? Per què? Pues no sé, si vols te puc fer una llista ara després i ves entrevistant a veure que per què està ben en contra de la Bíblia. Mira, quan abans parlaves del conseller, del president... És una cosa curiosa, perquè nosaltres hem sigut sempre, jo crec que hem estat molt oberts. No fa ni dues setmanes, jo personalment, o sigui, no fa falta jo, vaig quedar a la seu del Partit Popular perquè nosaltres volíem entrevistar a Isabel Bonilla. Per què? Perquè era una dona que s'havia convertit novament, havia revalidat el seu lideratge al front del Partit Popular, i nosaltres volíem entrevistar-la. Recorde que la pobra xica que em va agafar el telèfon dia, de què publicació és? Dic, de Saó. De què? Dic, de Saó. Jo li dia que entrara en la pàgina web de nostra per a veure si això. Ah, és que la xica de premsa no està. Ja le llamaremos. Evidentment, a la tercera vegada que vas trucar, ja no he trucat més. Jo crec que estava clar que probablement Isabel Bonig no volia que l'entrevistarem. Pensa que en 20 anys del govern del Partit Popular... que jo sàpiga, que jo recorde ara, es va deixar entrevistar per Saó, quan dic que es va deixar entrevistar, entén-me. El conseller que era independent, que ara m'eixirà el nom, i no m'arrepentís de dir-ho, i el president que fou de la Diputació de València, el senyor Rus. No hi havia més. És a dir, tu podies quidrar a la presidència de la Generalitat, demanar una entrevista al president de la Generalitat, però, clar, evidentment, podies també seure o xitar-te, com font de volgueres, per a esperar la resposta, no? I això és la realitat que hem tingut o que tenim, no? Jo conte tal com ho he viscut. Jo he trucat a la seu del Partit Popular en València demanant l'entrevista a Isabel Bonig. No és pas possible. No, de moment continuem, quedem a l'espera. Això sí, ella, quan ella vulga, ja sap que nosaltres estem volem entrevistar-la. No? Per cert, Isabel, si m'estàs escoltant, o algú del Partit Popular, digueu-li a Isabel que Saó vol entrevistar-la, que si ella vol, nosaltres l'entrevistem en seguida.
Igualment, vull dir, Isabel Bonig, Maria José Català, en este programa tot el món té un micro obert i sempre tratem amb la màxima cordialitat als nostres convidats. I nosaltres també, entrevistar una persona... Jo no faig preguntes impertinents, les impertinents poden... Nosaltres, si entrevistem una persona, l'entrevistem. I sí que és de veres una cosa, i jo crec que és important dir-ho. Ha canviat el govern, sí, va canviar, aquí estem a punt de fer els 2 anys, quan ens donem compte, això s'acaba. Nosaltres, quan va passar el canvi de govern, nosaltres som un mitjà de comunicació. Tu volies entrevistar el president de la Generalitat? Sí. Molt bé, van demanar la petició d'entrevista i ens la va concedir. Sí que és de veres que feia molta calor, però ens la va concedir. Hem volgut entrevistar el president de les Corts Valencianes? Clar que sí, per què? Pues perquè és el president de la seva autoritat del País Valencià. Com no anem a voler entrevistar el president? Molt bé, doncs pues demanem. La setmana passada va vindre l'abat de Montserrat. Volíem entrevistar l'abat de Montserrat? Clar que volíem entrevistar l'abat de Montserrat i l'hem entrevistat. Estem parlant molt de finançament, d'economia, de no sé què, que si els valencians, que si tal, que ara que si els basc tenen això i nosaltres no. En el número que està en impremta hi ha una entrevista amb el conseller Vicent Soler i un article d'opinió de Clara Ferrando, que és la secretària autonòmica, que parla un poc sobre aquestes realitats. Nosaltres el que volem és donar cabuda a tot el món. I també és de veres una cosa. Quan abans parlava del centralisme. Una de les coses que estem fent, i jo estic content d'això, és que el País Valencià té grans ciutats, i també xicotetes, però té grans ciutats. I en les grans ciutats sempre hi ha alcaldes. Doncs, per exemple, si jo te dic Xàbia, tu diràs, ah, sí, la mar, molt bonica, però potser tu el senyor Xulvi no el coneixes, però molt bé, si eres subscriptor de SAO, has pogut llegir una entrevista que li hem fet al senyor Xulvi. Volguérem entrevistar a l'alcaldessa de Castelló. Tenia l'agenda molt apretada. Molt bé, doncs entrevistàvem al vicealcalde, que ara ja no és vicealcalde perquè està així a València de la Generalitat. No? Vull dir que vas fent cosetes que són les que t'encoratgen, te donen ànim per a continuar endavant. Uh-huh. Ja que parlem, no, d'aquestes portes obertes en definitiva, que qualsevol pot entrar, una de les coses, no, que també ha tingut SAO és que, diguem, des dels seus quaderns monogràfics, que van tractant cada mes un tema, moltes vegades han tractat temes que potser cap altra revista, diguem, en este marc catòlic s'atreviria. Parle, per exemple, parlar del divorci en el seu moment o parlar de... O de l'eutanàsia. O de l'eutanàsia, és a dir, nosaltres no... Nosaltres pensem que tot és possible. Bueno, quasi tot és possible. I nosaltres el que volem és la reflexió tranquil·la d'especialistes en matèries. I nosaltres, de fet, d'aquesta vena assembleària que continuem tenint, nosaltres fem una cosa que a nosaltres ja és tradició, que és la tancar anual. La tancar, què és la tancar? La tancada. Pues que és en desembre ens reunim tots els membres del Consell de Redacció i els col·laboradors que poden estar i analitzem com ha anat l'any. I plantegem com va anar l'any que ve. I plantegem 11 temes per a l'any que ve. I alguns d'aquestes coses les encertem. Per exemple, l'últim número de SAO porta un quadern sobre les grans infraestructures o no del País Valencià. Màxima actualitat. La veritat és que ho vam quadrar, per dir-ho d'alguna forma. No? I sí que és de veres que tu, clar, tu demanes articles i te fan articles unes persones que dius... Maria Santíssima, està col·laborant amb nosaltres fulanito, menganito, sotanito. Quides per telèfon i te diuen que sí. En després entrevistes al catedràtic de la Politècnica després, i ahí està el quadern. No? Entonces, vull dir, són aquestes coses que t'animen, que t'encoratgen a continuar i que crec que està molt bé. Per exemple, ara, el quadern que està en la revista porta un quadern sobre un poeta que és prou desconegut i que és una llàstima, que és un poeta alcoià, Valls, que enguany fa 100 anys. Molt bé, doncs nosaltres què fem? Pues fem l'aportació sempre humil de 4 articles, una entrevista, que vam anar a la canta d'entrevistes a Lluís Alpera, que va ser molt bonic entrevistar-lo per la seva saviesa. Pues bueno, tu aportes això, no? I jo crec que és important. El proper quadern, si no passa res, serà sobre què queda de Joan Fuster. I mira, la setmana que ve hi ha una jornada organitzada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua sobre Fuster. Pues nosaltres diguem la nostra, humilment, sempre humilment,
I després, en el mes de juliol, pues farem un quadern sobre la Marina Alta. Molt bé, pues farem un quadern sobre la Marina Alta. És a dir, és analitzar, a més de les seccions que apareixen en la revista, en inici quadern, que nosaltres intentem sempre, a vegades ens eixirà millor, a vegades ens eixirà pitjor, però nosaltres intentem sempre cuidar molt, molt, molt bé. Però bueno, pues, ahí estem. Molt bé, Vicenç, està començant a acabar el temps. Ha sigut un plaer parlar amb tu. Per tancar sempre una última pregunta... De cara al futur, com veus a O de cara al futur? Jo li veig, vull veure-li, crec que li veig en tota confiança, llarga vida, perquè crec que estem fent bé un poc el treball. En quin sentit? Com deia abans, noves tecnologies, sense renunciar ni als principis fundacionals, per dir-ho d'alguna forma, però sí... incorporant les noves tecnologies. Per exemple, la revista en paper, jo crec que, i ho dic sense, jo crec que amb prou tranquil·litat, perquè crec que és la realitat. El disseny ha millorat moltíssim, estem fent unes portades, Daniel està fent unes portades que jo crec que algunes d'elles són simplement històriques, molt boniques. A mi m'agraden més, a tu t'agraden menys, però són unes portades que no passen desapercebudes. No, a mi m'agraden, i compartis la reflexió. I estem ahí, no? És a dir, he dit que estàvem en la pàgina web, estem fent-la contínuament, estem en les xarxes socials, i jo crec que el bo de Sao és no oblidar ni renunciar d'on venim, saber on estem i també saber cap on anem. I hem incorporat a les dones al nostre... En aquests moments, si analitzes la revista, veuràs que en aquests moments estem entrevistant a més dones que homes. Per què? Perquè ens ho creguem. També és complicat a voltes, eh? No, sí, però estem fent-ho. Sí, però estem fent-ho. I la veritat és que en l'últim número anava una entrevista a la vicepresidenta del govern, València. Vull dir que estem ahí, i jo crec que això és lo important. I per altra banda, un camp per a nosaltres molt important és el paper que ha tingut i té la música en València, i això ens permet també apropar-nos a gent més jove, i ahí estem i entrevistant també a Pilar Almeria, que és una actriu de referència al País Valencià, és una de les històriques, la qual en la entrevista feu algunes declaracions que són deixes de guardar-te ahí, i la veritat és que, per exemple, aquesta entrevista, a més de la gent que l'ha llegit en la revista, en les xarxes socials ha funcionat d'una forma espectacular. Probablement, segurament, és per ella, no? Però per ella i per el que diu, no? Però vull dir... estem contents, satisfets i esperançats, perquè al final de la correguda els arquebisbes passen, Sao continua. Molt bé, Vicent, jo crec que en aquesta reflexió podem tancar l'entrevista, perquè és un poc el titular, no?, el que dim abans l'entrevista, si solten el titular millor. Així que moltes gràcies, i ja saps que tens la porta oberta per a quan vulguis. Gràcies a vosaltres. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.